Bona nit. Bueno, bona nit per dir alguna cosa, no? Hi ha una que no vegis. Bueno, hem convingut tots els partits de forma unànime, a proposta del Partit Popular, que a les 11 podíem començar ja l'enganxada. Falten 5 minuts, nosaltres enganxarem un parell de cartells perquè la cosa no convida a gaire més coses i demà continuarem. Nosaltres a les 11 comencem. Esperem que no sigui premonitori, no, el temps, però massa, el temps és igual per tots. Bueno, evidentment amb moltes ganes, molta feina per endavant i 15 dies apassionants, no? Per tots. Bueno, confiem en que sigui una campanya neta, que cadascú exposi les seves propostes i escolta tu, i que guanyi el millor. Esperem que ens ho deixi, almenys poder demà posar tot el pancartes i totes aquestes coses. Però, bueno, si és mullat, doncs ens ajudarà a posar rels i a tirar endavant. Estan de conya les ganes i l'energia també. Molt animats, amb molta empenta i amb molt reforç per part de tothom. Mira, mullats. Escolta, que bé, que ja tocava que plogués. Llàstima que hagi sigut justament quan estàvem aquí, però bueno, bé. Aviam si surt una campanya d'idees, una campanya de debat, una campanya que puguem totes discutir civilitzadament, intercanviar idees, propostes i bé, bé. Aviam si això... Tu, si és un període de 2 setmanes intercanviant idees, ja anirà bé. Doncs l'afrontem amb moltes ganes, amb molta il·lusió, amb ganes d'encarar el futur, amb un equip immens, transversal, un equip de poble i amb, com us deia, moltíssimes ganes i moltíssima il·lusió per afrontar el futur de Cabrera. L'estratègia d'aquesta campanya és anar a totes, intentar doncs, ser la primera força política, òbviament, a Cabrera de Mar, intentar tenir prou representació doncs, per poder obtenir doncs, l'alcaldia, ser el partit majoritari, ser la candidatura majoritària amb ànim de servir al poble de Cabrera, com venim fent molts de nosaltres i altres doncs, nous que s'incorporen en aquesta candidatura. Tenim preparats 4 actes durant tota la campanya. N'hi ha 2 que són interns amb urbanitzacions que ens han organitzat els propis veïns i 2 que són públics que els propers dies us anirem anunciant. El primer serà el dissabte 13 al Centre Cívic del Pla de la Vallà, una botifarrada pel Pla de la Vallà, per tal d'explicar doncs, la nostra coalició amb Alternativa Independent Cabrera de Mar i per tal d'explicar les nostres propostes per Cabrera i sobretot pel Pla de la Vallà. Afrontem unes eleccions molt importants, donat que hi haurà un canvi segur d'alcaldia.
Les administracions estan canviant i les necessitats dels ciutadans i ciutadanes de Cabrera també estan canviant. Són moments complicats en un context de crisi i hem d'afrontar des d'una bona gestió un nou canvi, un nou rumb cap a una Cabrera més social, més sostenible i més participada per tothom. Volem unes eleccions que hi hagi respecte. Nosaltres som un grup de govern. Volem donar estabilitat política i també institucional a Cabrera. No excluïm a ningú. Nosaltres comptem amb tothom, però volem guanyar. Volem ser el partit guanyador de Cabrera de Mar.